Hola. Anem una mica carregats. Llenos de xocolata, no poden faltar. I el tomate frito. Ai. Hombre. Ui, que me'n vaig caure endavant, tio. Que bona, bro. Bon dia, xata. Estem a Passeig de Gràcia. Oh baby, when the band is playing, oh, and that solid beat, I'll make you wanna move, make you wanna groove, make you wanna pat your feet. When we dance close together, with your cheek close to mine, and you begin to feel a funny little thrill moving up your spine. Don't fight it, just feel it. Don't fight it, just feel it. Don't fight it, feel it. Don't fight it. Don't fight it, just feel it. Don't fight it. Estem aquí passejant pel poble. Quanta estona queda, més o menys? No, home, però no tingueu por, que no passarà res. Però anàvem a banyar-nos al riu. Molt bé, o sigui, jo et mullaràs dues vegades, segon neu. Bona nit. Són les 7:05 i ens fotem al llit. Bon dia. L'amor d'alguna flor, la por de tenir por, un despertador mut, el colom de la pau, quan he estat dins el pou. I he guanyat tot el que porto amb mi, els dies que he viscut i els amics de veritat. He guanyat tot el que no he perdut, he guanyat perdent el que he perdut. Això ho veuran els pares. Hem menjat molta fruita i verdura, mai hem begut alcohol perquè no ens agrada. Ningú fuma i els nostres veïns són superamics, no estem contaminant i estem reciclant. Estem anant a dormir a hores molt decents i no matem ni un bitxo. No roba ni No cal que dormir. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Ara m'estic morint. Anem aquí la destrucció de la nostra vida. Berta, massacrada. Dani, Bon dia. massacrat. Comptem. Faig un vídeo i les comptem. Estimada Linda, portes 30 anys amb la meva família, 16 dels quals són amb mi, i crec que és el moment de dir-te que ha arribat el moment de dir-te adeu, ja que estàs plena de bitxos. Mireu, que teu aquí... Aquí en podem presenciar un. Però... És l'hora de Èpic. Pots fer una imitació amb l'estelada. What you say, no. Oh, woman, don't treat me so mean, just me, so woman, I've never seen. I guess if you